cavallets, bon dia pedres, bon dia tortugues, bon dia formatges i caramels. Ben tornats al dilluns i a l'hora del conte. Mireu, hem passat uns dies de molta calor, però resulta que aquest cap de setmana se'ns ha posat a ploure i ha tornat el fred. I què és el que més ens agrada quan fa fred? No ho sé vosaltres, però a mi... xarrupar sopa calenta. Per això avui us he escollit un conte sobre la sopa. Mireu, sopa de carbassa. Aquesta és la història de tres amics, l'Esquirol, el gat i l'ànec, que vivien junts. Mireu, enmig del bosc, en una petita clariana, hi havia una caseta blanca envoltada de carbasseres. En aquesta caseta hi vivien el gat, l'Esquirol i l'ànec. I fixeu-vos-hi bé, si passeu per allà i veieu llum, veureu que estan fent música. El gat toca la gaita, l'Esquirol toca el banjo i l'ànec és el que canta. Però no és l'única cosa que fan junts, no? El que fan junts i és el millor del món és la seva sopa de carbassa. I sabeu per què és la millor del món? Perquè el gat és el que talla la carbassa. L'Esquirol és l'encarregat de remenar-la. I l'ànec és el que sap el punt just de sal i sal a la sopa perquè quedi perfecta. I així, cada dia, entre un i l'altre, l'altre i l'un, fan la sopa més bona del món. Acabat de fer la sopa, s'asseuen a taula i mengen tots junts. Acabat de menjar, fan una mica de música, canten la seva cançó i es fiquen a dintre el llit que va cosir el gat, va brodar l'Esquirol i va omplir de plomes l'aneguet. Aquella nit, però, tots es van anar a dormir de seguida, com sempre, menys l'ànec. L'ànec estava neguitós. Alguna cosa no acabava de rutllar. Estava dintre el llit i pensava, per què sempre he de ser jo el que posa la sal a la sopa i no puc remenar-la? I per què no puc tallar-la? A mi m'agradaria fer coses diferents. Sempre igual, sempre igual, sempre em toca posar la sal, que és el menys important. Així que sabeu què va fer? Va sortir del llit, se'n va anar cap a la cuina, cap al cullerot, i amb un salt i un cop de bec, cataclin, cataclon, clon, clon, va fer caure el cullerot a terra. Un cop el va tenir i va haver despert a tothom, se'n va anar cap al llit a veure els altres. Avui em toca a mi remenar la sopa, avui em toca a mi remenar la sopa. I l'Esquirol, quan va veure que li havien agafat la seva cullera de remenar la sopa, es va enfadar tant que va començar una batussa que semblava que no s'acabaria mai. La sopa la remeno jo, que no, que és la meva feina, pareu, que sí, que no, que no, que sí. Aquella baralla va ser tan escandalosa i va durar tanta estona que en un moment donat, sabeu què va passar? Que l'ànec, empipat de que sempre el tractessin com un nen petit, va agafar la carretilla amb la carbassa i va marxar fora de casa. Mentrestant, l'Esquirol, que estava a la finestra, i el gat, que s'ho mirava des de baix, deien, ha! Segur, segur que ara marxa enfadat, però tornarà quan haguem recollit. Sí, clar, li cridaven, segur que tornes quan haguem recollit. L'ànec, ben enfadat, se n'anava amb la seva carbassa i deia, no penso tornar, sempre feu el que voleu i no em deixeu mai que us ajudi, i a mi m'agrada molt ajudar-vos. Bé, l'ànec se'n va anar i l'Esquirol i el gat estaven convençuts que tornaria. Però van anar passant les hores i l'ànec no tornava. Ai, caram, on s'ha posat aquest ara? Sortiré a fora i segur que el trobaré, deia el gat. I se'n va anar a buscar-lo enmig de la carbassera. Però no, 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 no. Normalment l'ànec s'amagava entre les carbasses, però aquesta vegada no hi era enmig de les carbasseres. Carai, deia el gat. És molt estrany. L'Esquirol també el va buscar pels vols de la casa i no el va trobar enlloc. Així que van decidir assentar-se al portal de casa i esperar que passessin les hores. I anaven passant molt a poc. Una hora, dues hores, tres hores, quatre hores, cinc hores, sis hores... Era quasi l'hora de sopar i l'ànec no havia tornat. Els dos amics no sabien si l'havien d'esperar o no. De moment el que van fer va ser fer la sopa. El gat
va tallar la carbassa, una mica enfadat i una mica desganat, li empipava que l'ànec no hagués tornat i al mateix temps el preocupava, i l'esquirol va agafar la cullera i va remenar com va poder la sopa. Quan es van assentar a taula i la van voler tastar, resulta que aquella sopa ja no era la sopa més bona del món. Li faltava el punt just de sal. I com que estaven tristos i preocupats, anaven plorant i les llàgrimes queien a dintre la sopa. I feien que aquella sopa, que primer no tenia sal, cada vegada fos més salada i més salada i més salada. L'haurien d'haver deixat remenar, deia un. Ai, sí, poc que ens costava res deixar que ens ajudés. No cal ser tancat quadrats. Ai, ara on deu ser, l'Anna? Quin desastre! No van poder menjar res de res de res i van decidir que encara que s'hagués fet fosc i fos tard, sortirien a buscar-lo. Perquè, clar, el gat i l'esquirol estaven morts de por i s'imaginaven que l'Anna havia trobat grans depredadors i problemes enmig del bosc. Per això van sortir corrents. Patien molt, no havien sortit mai de nit, però tot fos per ajudar l'ànec. Fins i tot van arribar amb un cingle on es van imaginar que potser l'ànec havia caigut per allà. Així que el gat va aguantar la corda i l'esquirol va baixar fins a baix per veure si trobava l'ànec. Però l'ànec no hi era pas. Van continuar buscant i buscant i es van imaginar que potser l'ànec havia trobat amics millors i que ara feia ell la sopa que volia i tenia un munt d'amics. Això realment els hi va fer mal i els va preocupar una miqueta. Si deu ser això, l'ànec ha trobat amics de veritat que li deixen remenar la sopa. Ai, bueno, tornem cap a casa. Com més hi pensaven, més malament es sentien. I més segurs estaven de que l'Anna que els havia canviat per uns altres amics. Tant com caminaven pel bosc i anaven apropant a la seva caseta, van veure que hi havia llum. Hi ha llum a casa! Potser ha tornat l'Anna! I se'n van anar corrents cap a casa, on van trobar l'Anna que assegut enmig amb un tamboret. Has tornat! Has tornat! Estem molt contents! I l'Anna que els deia, sí, i jo tinc una gana! Que sabeu què van fer? Perquè no tornés a marxar, van deixar l'Anna remenar la sopa. Mireu, van fer una super sopa de carbassa i el gat i l'esquirol no es van enfadar quan l'Anna va remenar la sopa i em va posar per tot. Ni quan ho va embrutir tot, ni quan va cremar l'olla, ni tan sols quan l'esquirol es va passar de sal. Mira, aquella sopa, encara que hagués estat feta de qualsevol manera i sense seguir les normes que seguien cada dia, continuava sent la millor sopa del món. Un cop la Pau va estar restablerta a casa seva, ai, tots menjaven tranquils i assaborien aquella sopa. Fins que l'ànec va dir... Uec, em sembla que ara tocaré la gaita. I van tenir una altra batussa començada que no sabem com va acabar, però sí que ens ho podem imaginar. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.